i realitats del moment actual i responen a la improvisació de qui no ha fet els seus deures quan tocava. I malgrat és un pedaç per anar tapant forats, hi ha construcció i projecte 5 noves escoles d'educació infantil i primària. El govern no ha après els errors i no és capaç d'anticipar-se a les necessitats més immediates, ja no només en l'àmbit educatiu, sinó també en salut, esports, equipaments culturals, cívics, etc. I per tant, no preveu les solucions abans que esdevinguin urgències com ara que ha passat. Aquest govern és incapaç de programar les actuacions municipals a l'alça per així disposar d'un coixí en infraestructures i equipaments, serveis, etc. I poder així donar una resposta immediata i satisfactòria en el moment que sorgeixen les necessitats. Fins ara, a mesura que van sortir les necessitats, es va improvisant i tapant forats com es pot. Tenim els casos dels barracons escolars, la manca de llits hospitalaris, no tenim un conservatori de música, tampoc un espai per convencions. Una ciutat de 120.000 habitants i en creixement constant no té ni construïda la segona biblioteca que li pertocaria per llei, ni la que li pertocaria per llei, que seria una tercera biblioteca. No ens podem permetre el luxe de mostrar-nos cecs davant l'actual situació demogràfica i econòmica, augment de població, nou model de ciutadania i escassos recursos. Hem de ser capaços de preveure les necessitats i solucions més immediates. Només amb aquesta visió de futur oberta i previsora podem gestionar d'una forma equilibrada la nostra ciutat. Deixeu-me que reprengui la nostra crítica a l'actual inèrcia de polítiques públiques que cedeixen a l'empresa privada la gestió i construcció d'equipaments a través d'externalitzacions. S'imposen les teories liberals que prioritzen l'activitat privada davant la pública. Quan l'Ajuntament externalitza un servei, el que en el fons està fent és perdre el control del propi servei i el que és pitjor, perdre el coneixement en la pròpia gestió dels serveis. Renunciar al coneixement és greu i ens porta cap a una societat on l'empresa privada coneix i gestiona millor determinats serveis públics. Pensem que cal varar cap a una gestió dels serveis públics de màxima qualitat. Aquest és l'autèntic debat. Cal que les persones valorin millor la gestió pública que la privada. Per això, l'empresa pública ha de tenir els millors professionals i les millors instal·lacions. L'administració pública no pot estar en grau d'inferioritat respecte a l'empresa privada. L'Ajuntament ha de poder assumir grans infraestructures. Per això no critiquem que l'Ajuntament es pugui endeutar per fer inversions. Pensem que en gaudiran diverses generacions i és lògic que s'amortitzin en diversos anys. Quan el PAN parla de l'Ajuntament al servei de les persones, hi ha l'objectiu de disseny d'una nova política de recursos humans. I és positiu que en el PAN es parli de dissenyar una nova política de recursos humans que asseguri un alt nivell de professionalització, corresponsabilitat i qualitat en tots els serveis de l'Ajuntament. Però, quan es passa a les accions, no hi trobem res. Només una declaració d'intencions no gaire creïble si tenim en compte exemples com que des de l'any 2006 hi ha el compromís de realitzar un nou model de gestió per competències pel perfil de consciències de l'Ajuntament i encara no hi ha cap proposta sobre la taula. Dins l'àmbit educatiu, per la CUP, invertir recursos en educació és estalvi pel futur. Entenem que l'educació és una de les claus del futur, pel que té l'agent cohesionador i regulador de les diferències socials. A més informació, menys exclusió. Per tant, entenem aquesta educació com una competència àmplia i transversal, que correspon a la seva gestió en gran part al govern municipal. On que queda poc temps, saltaré alguns punts que voldríem tractar.
Mataró té l'oferta en universitats petites i privades, molt més cares que les públiques. Mataró, per tant, hauria d'oferir un gran plus en qualitat per atraure els alumnes. Veient com l'Escola Universitària de Mataró i l'Escola Universitària Politècnica van perdent alumnes any rere any, queda clar que no estan oferint aquest plus de qualitat. Davant aquesta situació, en lloc d'invertir en les persones, l'Ajuntament fa una fugida endavant. Se'ns proposa el Tecnocampus, s'inverteix en totxo i s'inverteix en hardware. El projecte justifica creant l'expectativa que el sector de les tecnologies serà el substitut del tèxtil, quan és un sector amb poca mà d'obra. Per acabar, si parlem de noves tecnologies de la societat del coneixement, d'innovació, d'ensenyament i formació, és imperdonable que no es faci cap referència a estendre l'ús del programari lliure. El programari lliure representa la gran oportunitat per ser menys dependents tecnològicament, per ser més competitius, per a poder innovar realment i per a fer accessibles les noves tecnologies per tothom. Mataró inicia un nou camí contemplant els pressupostos l'impuls del Mataró audiovisual, amb l'empresa pública que gestiona Mataró Ràdio i el nou canal de televisió digital terrestre. S'està creant un nou canal públic de TDT que ens costarà $500.000 l'any 2008. A Mataró era l'única ciutat de més de 100.000 habitants sense ràdio municipal i a causa de la mobilització popular l'any passat vàrem estrenar Mataró Ràdio, un mitjà nou que no teníem i que es complementa amb la resta de mitjans ja existents. El govern va acabar accedint a posar en marxa l'emissora i el mateix alcalde deia el que havien defensat des de la CUP, que no sigui la ràdio del govern ni tan sols de l'Ajuntament, sinó de tota la ciutat. Passaré a parlar, em salto el tema de la televisió digital, dir que enguany el pressupost s'ha doblat i també caldrà més personal. En comptes de crear els nous llocs de treball, s'ha optat per contractar el que eufemísticament vostès anomenen personal fora de plantilla, és a dir, persones que tindran una feina, aniran a treballar cada dia i al final de mes cobraran. Però els seus sous no són a la partida de despeses de personal, sinó altres despeses d'explotació. Quan parlem d'atenció ciutadana, en l'objectiu del PAN, en la definició del model d'atenció ciutadana, gairebé totes les accions tenen a veure amb temes informàtics, en canvi no hi ha una ampliació de plantilla en aquest àmbit.